oli d'oliva verge extra, fruita i verdura, vinagre, ovi. Aquests aliments són plens d'antioxidants que ens ajuden a alentir l'envelliment i l'aparició de malalties com ara la diabetis, l'obesitat o les malalties cardiovasculars. En definitiva, seguir la dieta mediterrània. I una de les virtuts que té és que té un efecte antioxidant molt potent. I això ens permet protegir les cèl·lules. Protegir-les és molt important. Res no pot aturar l'oxidació. És inevitable, ja que el mateix oxigen que necessitem per respirar és el causant d'aquesta oxidació que acaba deformant les cèl·lules. Aquestes cèl·lules se deformen, s'oxiden, s'inflamen, inflamen el fetge, inflamen els vasos sanguinis, això ens du a que s'acumuli més greix circulant, arriba una diabetes mellitus i arribarà finalment una malaltia cardiovascular com pugui ser un infart cerebral o ictus, etc. L'envelliment també és inevitable. L'esperança de vida a Espanya és de 83 anys, però els darrers 15 són amb problemes de salut. És a dir, que l'esperança de vida amb bona salut està en una 60 i pico. Complir anys amb bona salut és l'objectiu. La gent gran ha de menjar amb restriccions. Menjava molt de xap, de cordero, i ara no menjam gent, no podem menjar, perquè la carn és dolenta per tot. Menjam peix, menjam ous. Jo m'he retirat de molta comida, o sea, el cerdo no lo toco para nada, ni sobrassadas, embutidos muy poco, más bien como cosas de frescas. Els experts insisteixen que una bona alimentació, sense excessos i plena de components antioxidants, ens faran viure més anys amb bona qualitat de vida.